En aquest vídeo veurem com gestionar els permisos de les diferents aplicacions instal·lades en el nostre dispositiu mòbil. Ho podem gestionar per permisos o per aplicacions. Accedim a la configuració del dispositiu i busquem l'apartat Aplicacions. Hi accedim i podem veure els apartats Gestiona les aplicacions i Permisos. Accedim a Permisos per poder veure el llistat de permisos del dispositiu. Si accedim a Càmera, veurem quines aplicacions hi poden accedir. En aquest cas, veiem que la brúixola té accés a la càmera. Lògicament, no té cap sentit que hi pugui accedir. Per tant, li traiem el permís. És convenient revisar periòdicament els permisos de les diferents aplicacions. Ara tornem a l'apartat d'aplicacions i accedim a Gestiona les aplicacions. Podem veure el llistat d'aplicacions instal·lades en el nostre dispositiu. Accedim, per exemple, a Gestor de fitxers i anem a comprovar els permisos de l'aplicació. Lògicament, disposa de permisos d'accés al sistema d'emmagatzematge. De totes maneres, si és una aplicació que no utilitzem habitualment, li podem treure el permís i tornar-li a donar quan necessitem utilitzar-la. Sortim de la configuració del dispositiu. Ara ja hem vist com gestionar els permisos. Ara només cal que revisis els permisos de les aplicacions del teu dispositiu.